Hola, cargols i tortugues! Avui practicarem escriure la A minúscula a dins d'una quadrícula. Esteu preparats? Som-hi! Aquesta és la quadrícula per escriure la A minúscula. Necessitem una quadrícula de dos quadrats. Es comença l'A en el vèrtex dret del primer quadrat de dalt de tot. Comencem! Un cercle ben gran que ocupi tot el quadrat i quan arribo a dalt, sense aixecar el dit, ara faig un dret que baixa i un inclinat que puja fins a la meitat del segon quadrat. Aquí! Stop! I ja he escrit la minúscula. Torno a repetir. Començo el vèrtex dret del primer quadrat a dalt de tot. Un cercle ben gran que ocupi el primer quadrat fins a dalt, tota la volta. Quan arribo a dalt, sense aixecar el dit, molt important, un dret que baixa, torno a passar per allà mateix. Un inclinat que puja fins a la meitat. Stop. I ja tenim la minúscula escrita a dins de la quadrícula. Així de fàcil. Has estat atent? Segur que sí. Doncs ara et toca practicant a tu. Faràs la A a dins de la quadrícula. Primer amb el dit i després ho pots fer amb un retolador. També ho pots provar amb pinzell i pintura. Serà molt divertit. A practicar!